Hola, bona tarda. Benvinguts a la quarta edició de la celebració del Dia de la Terra aquí a la Facultat de Filosofia. El primer any vam dedicar les jornades al canvi climàtic, va haver una segona edició en la qual vam parlar de drets dels animals. L'any passat vam parlar de l'energia nuclear en relació al desastre de Fukushima. I enguany volíem fer una cosa més general dedicada als diferents paradigmes de comprensió de la natura. Com sabeu, això és una iniciativa del professor Piolats, que és el pioner de la síntesi entre filosofia i ecologia en aquesta casa. I ara el que faré és donar la paraula al representant de la universitat, que és el vicedegà, el doctor Montserrat, i després seguim o entrem més pròpiament dins l'acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, de fet, faré una interrupció en l'ordre de les jornades. En primer lloc, benvinguts en nom de la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona i benvinguts en nom del seu degà, el doctor Norbert Bilbeny, que no pot assistir a aquest acte tot i que estava previst. Els que ja sou de la casa, una activitat com aquesta representa fugir una mica de l'ordinari, però no volem que això deixi de ser alguna cosa normal. I per tant que es vagin repetint activitats com aquesta és una cosa que volem encoratjar. Per als que no sou de la casa, especialment benvinguts. Heu de saber que això també és un lloc per a vosaltres. Nosaltres volem discutir totes aquestes qüestions, volem sentir raons, volem escoltar opinions, volem discutir-les i esperem que aquest sigui un lloc on això es pugui fer. De molt antic, dels filòsofs se n'han rigut de nosaltres perquè estàvem moltes vegades als núvols. Els núvols aquest on estaven els filòsofs no era l'atmosfera, era un altre món. De vegades el que toca és tocar de peus a terra i això la filosofia també ho fa. Quan no fa riure, de vegades toca de peus a terra i de vegades quan fa riure també hi està tocant. Aquest tocar de peus de terra i baixar dels núvols o estar en els núvols però els de veritat és alguna cosa que sí que voldríem que aquestes jornades poguessin servir. Jo he vingut també a aprendre i per tant jo ja em callaré, no he fet més que aquest acte de presentació o de benvinguda i ja deixaria la paraula als que realment en saben d'aquestes qüestions. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Montserrat. Bé, a la taula, a més del doctor Montserrat i l'Octavi Piolats, el professor Piolats, impulsor de les jornades, tenim també el doctor Martí Boada, professor de Biologia a la Universitat Autònoma, que és un dels referents del món de la sostenibilitat, de la biologia, de les ciències ambientals en el nostre país. És una persona molt coneguda i crec que no requereix gaire presentació. Al seu costat està en Lluís Romaní, que és l'impulsor a Catalunya de l'educació Waldorf, que, com suposo que la majoria sabeu, s'origina en les teories de Rudolf Steiner a principis del segle XX i que és una educació molt més centrada en la persona i menys centrada en el tipus de paràmetres que avui en dia s'estan imposant cada vegada més en l'educació. I té molt a veure l'educació Waldorf amb la connexió, per exemple, amb la natura, que és una de les raons, suposo, per les quals és molt rellevant la presència del doctor Romaní amb nosaltres. I tot i que jo aquí consto com a moderador, l'Octavi m'ha demanat que jo comenci fent una petita xerrada o introducció al tema. I començaria dient que els que heu vist aquesta pel·lícula que ara es projectava, quan veiem aquest tipus de paisatges sentim alguna cosa especial davant de la bellesa i la magnificència que té la natura. I sovint hi ha un gran contrast entre el que podem experimentar quan estem en un bosc, quan estem davant d'un riu, quan estem veient aquest tipus d'imatges. Un contrast entre això i el que trobem en els llibres de text de biologia. D'alguna manera, la biologia contemporània s'ha construït sobre el pressupòsit, que no es pot demostrar, que tota biologia és reduïble a química i tota química és reduïble a física. Ja al segle XVII, com sabeu, Descartes, Galileu i d'altres inicien una comprensió de la natura basada en el model de la màquina. Newton dirà explícitament que l'univers és com un gran rellotge mecànic que Déu va posar en marxa i que després mecànicament va funcionant.
Descartes dirà que el propòsit del seu mètode, diuen el discurs del mètode, ha de ser convertir-nos en amos i posseïdors de la natura. Això diu Descartes explícitament en el discurs del mètode. I com sabem, també Descartes diu que quan un animal crida perquè li fem mal, no està expressant res, els animals no senten, sinó que és com un mecanisme que li falta oli i grinyola. I aquesta és la percepció dels animals que hem tingut oficialment fins no fa gaire, que són màquines i si criden és perquè els hi falta alguna cosa, és un mecanisme que no funciona. Però no que siguin éssers dotats de sensibilitat, com cada vegada més la biologia demostra. Lynn Margulis, que jo crec que ha estat la biòloga més eminent de les últimes dècades, que va morir el novembre passat, el seu últim llibre precisament era sobre la idea de consciència i sentience, la capacitat de sentir, que hi ha arreu del món biològic. I aleshores hi ha aquest contrast entre la visió, diguéssim, mecanicista de la natura i la visió participativa, holística, experiencial que normalment tenim. I sovint això coincideix amb la mateixa persona, que pot estar unes hores al laboratori fent experiments o pot fins i tot estar dissenyant transgènics o treballant coses d'energia nuclear i després a casa seva té una gran empatia amb el seu gat o el seu gos i el sent com un ésser dotat de, li diu un nom personal, etc. Hi ha com aquest contrast. Però el que ha passat en els darrers segles és que la percepció de la natura que tenien els nostres avantpassats, que era com un lloc ple d'encís, doncs s'ha anat desplaçant per una comprensió del món molt més basada en l'anàlisi quantitativa. Una de les coses que diuen Descartes i Galileu explícitament és que només existeix allò que es pot mesurar. Velocitat, pes, acceleració, etc. Que en canvi les percepcions intuïtives, les qualitats, els olors, sabors, colors, etc. són meres sensacions subjectives, epifenòmens. Aleshores, si considerem que la realitat només es redueix a xifres, el que es pot mesurar, evidentment no podem sentir una empatia amb allò que trobem allà. I s'ha produït un procés des d'aleshores, un procés que ens ha portat moltes meravelles tecnològiques com internet i totes aquestes càmeres i estris que tenim, però que ha provocat el que Max Weber, el sociòleg, anomenava Entzauberung der Welt, desencantament del món, desencísament del món, que el món havia perdut el seu encís, diu Weber, ara fa gairebé 100 anys. I poc després, una altra persona de parla alemanya, Albert Schweitzer, que rebrà el Premi Nobel de la Pau i que era filòsof i teòleg i músic i metge a l'Àfrica, explica que una vegada estant a l'Àfrica, en una posta de sol, estava travessant pel mig d'un ramat d'hipopòtams, mentre es ponia el sol, i diu que li va arribar a la ment una frase que no va saber d'on venia i que per ell va ser molt reveladora. I la frase era Ehrfurcht vor dem Leben, reverència per la vida, o assombro, meravella, fascinació per la vida. Aquesta pel·lícula es deia Fascinació per la natura. Doncs Albert Schweitzer, als anys 20, crec que és, del segle passat, quan té aquesta experiència, escriu a la seva biografia que el que més necessita el món contemporani de fa 100 anys, és redescobrir la reverència per la vida. Doncs bé, en comptes de redescobrir-la, fins fa poc l'havíem anat arraconant cada vegada més. I ara, fins i tot la ciència ens demostra que la vida és molt més fascinant, la natura és molt més fascinant del que havíem pensat. Perquè és com si haguéssim fet un experiment de 400 anys, a partir de Descartes i Galileu i Newton, i haguéssim agafat algunes de les millors ments d'Occident i d'arreu del món, les haguessin posat a treballar a demostrar que la natura i el cosmos són màquines. I després de 400 anys d'aquestes ments brillants, cada vegada amb més finançament, etc., i més màquines, han intentat demostrar que l'univers és una màquina, el que resulta és tot el contrari. Ja a la primera meitat del segle XX hi ha un físic britànic que diu que l'univers cada vegada s'assembla menys a una màquina i més a una gran idea. Dos premis Nobel de Física del segle XX, Schrödinger i Wigner, independentment, arriben a la conclusió que hi ha moltes coses a la física contemporània que només es poden entendre si considerem que la base de la realitat no és la matèria, que expliquem a través de la física, després la química, després la biologia, no és la matèria, sinó la consciència. Això són premis Nobel de Física. Fins i tot a la revista Nature, que és la revista més prestigiosa, on costa més publicar, fa pocs anys un físic nord-americà va publicar un article que acabava dient l'univers és immaterial, és mental i espiritual. Viu i gaudeix. Això és un article a Nature. Sembla un article d'una revista divulgativa, però això és un article que
si ha entrat en Etcher és perquè ha passat tots els filtres que havia de passar i l'autor que l'escriu és un professor prou prestigiós. O sigui que alguna cosa està passant. No? I aleshores, en el món de la biologia, bé, davant d'en Martí Boda jo no puc parlar gaire de biologia, però sí que us voldria dir un parell de coses sobre l'aigua. En aquesta pel·lícula us haureu fixat que tots aquests paisatges màgics sempre impliquen aigua. Rius, llacs, o si no, els núvols, els blocs de gel, etc. I l'aigua és una cosa que tothom sap que és H2O, no? H2O, això ha sortit a totes les escoles del món. Doncs bé, resulta que amb tot el que sabem avui en dia sobre l'hidrogen i l'oxigen, si unim el que sabem sobre l'hidrogen i l'oxigen, d'això no en surt aigua. Fa pocs anys va venir a Barcelona el més gran expert mundial en la molècula de l'aigua. I va dir que l'aigua té 64 anomalies. Anomalies vol dir coses que la ciència no sap explicar. Aleshores, l'aigua, que és la cosa més bàsica del món, que constitueix el 70 i tant % del nostre cos, el 90% del nostre cervell, resulta que és una cosa que quan més l'estudiem, menys l'entenem. I d'entre aquestes anomalies hi ha una cosa que tothom sap, que és el fet que l'aigua, quan es congela, en comptes d'expandir-se, com fan els altres elements, en comptes de contraure's, s'expandeix i es fa menys densa, pesa menys. Gràcies a això hi ha vida a la Terra, perquè si l'aigua, quan es fa gel, es fes més concentrada i per tant més pesada, en comptes de flotar sobre l'oceà com fan els icebergs, s'enfonsaria al fons del mar. Enfonsant-se al fons del mar acabaria amb la vida del subsòl marí i tota l'aigua que entrés en contacte amb ella també s'aniria gelant. Per tant, els oceans s'acabarien gelant i s'acabaria la vida a la Terra. Gràcies a aquestes propietats anòmales, resulta que tenim vida a la Terra. I aleshores potser l'anomalia està en l'enfocament que hem escollit de la vida sobre la Terra, amb aquesta idea que hem desenvolupat, que la natura és bàsicament un magatzem de matèries primeres per explotar com vulguem, que el món és una suma d'objectes inerts que estan allà perquè els puguem extraure, manipular, comercialitzar, consumir i després retornar a la natura a contaminacions diverses. Va haver un grup de 28 científics de 3 continents que l'any 2009 va publicar un informe sobre la salut del planeta. Hi havia diversos premis Nobel, Planetary Boundaries era el títol, i va establir 9 paràmetres per avaluar si el planeta té salut o no té salut. Paràmetres similars al que en el cos humà seria la pressió arterial, el nivell de glucosa a la sang, etc. D'aquests 9 paràmetres hi ha 2 que no es podien quantificar, no sabien homogeneitzar. Un d'ells és la contaminació, hi ha tants tipus de contaminació que és evident que afecta el planeta, però no sabien com mesurar-lo. Però dels 7 paràmetres que podien mesurar, i afirmant que només que un sol d'aquests paràmetres estigui fora del límit d'equilibri, el planeta podria entrar en una fase de canvis abruptes i irreversibles, aquests 28 científics constataven que hi ha 3 àmbits en els quals el planeta està fora d'equilibri. Un és el canvi climàtic, tots n'heu sentit parlar. Un altre és el cicle del nitrogen, la quantitat de nitrogen que traiem de l'atmosfera per utilitzar a l'agricultura industrial, que després contamina les aigües. I el tercer, que és el més greu, és la desaparició d'espècies. Aquests animals que hem vist a la pel·lícula són una petita part de la biosfera que ens envolta, de la biodiversitat que ens envolta, i resulta que avui en dia s'extingeixen espècies animals i vegetals a un ritme 1.000 vegades més ràpid que abans de la revolució industrial. 1.000 vegades més ràpid. I això no només és un problema ètic, quin dret tenim nosaltres de fer fora del món aquestes altres formes de vida, sinó que quan menys espècies, menys diversitat i menys resiliència dels ecosistemes. Un ecosistema amb gran varietat d'espècies és molt més resilient, molt més capaç d'adaptar-se als canvis. Si ve un canvi climàtic sobtat o ve un patogen, algunes espècies poden ser afectades però les altres continuaran. Si en canvi només hi ha 2 o 3 espècies, aquell ecosistema es pot col·lapsar molt més fàcilment. Per tant, hem entrat en aquesta nova fase de relació amb la Terra. Hi ha geòlegs que parlen que hem entrat en una nova era geològica. Tècnicament estem en l'Holocè, des de la final de l'última glaciació, des de fa 10.000 anys, però hi ha geòlegs cada vegada més i més prestigiosos que parlen, inclús els premis Nobel, que parlen que hem entrat en una època geològica, l'antropocè. L'antropocè perquè l'ésser humà, anthropos, és ara mateix la força geològica més transformadora de la Terra. Hem canviat la ubicació de dipòsits de carboni, hem canviat la composició de l'atmosfera, hem posat en circulació 100.000 noves substàncies químiques, moltes d'elles tòxiques, i canviem la fas de la Terra d'una manera
que cap altra força geològica, podria fer. De manera que estem en una nova fase i sembla bastant evident que o bé ens reintegrem dintre la biosfera i integrem la nostra economia i les nostres tecnologies i les nostres fonts d'energia dins la biosfera, o entrarem efectivament, com deien aquests científics, en una fase de canvis abruptes i irreversibles. I fins i tot la crisi econòmica, que és el que surt a les portades dels diaris, d'alguna manera també està lligada amb aquesta topada de la societat industrial contra els límits del planeta. Perquè per molt que es parli de la Gran Depressió de l'any 29, hi ha una diferència clau entre la Gran Depressió de l'any 29, hi ha dues diferències clau, entre aquella Gran Depressió i aquesta. A part que la Gran Depressió és la que tenim avui, en el sentit que mai hi havia hagut sobre la Terra tanta gent deprimida, segons els criteris que tenen els psiquiatres. O sigui, la Gran Depressió és la que hi ha a les nostres ments. Però a banda d'això, a l'any 29 el món no estava tan globalitzat i la crisi va ser més intensa, però va haver països que ni es van assabentar. Els Estats Units, Europa i molts altres sí, però hi havia països que no sabien res de crisi. Segon, i molt més important, és que allò era una crisi econòmica financera, en part relacionada amb excés d'oferta i poca demanda, però un cop es van resoldre els problemes econòmico-financers, en el món hi havia una gran quantitat de recursos naturals per seguir explotant i seguir alimentant l'economia. Hi havia milions i milions i milions de barrils de petroli, hi havia tota mena de minerals, hi havia tota mena de matèries primeres per seguir alimentant la maquinària productiva. Ara ja no. Ara, si poguéssim arreglar la crisi econòmica-financera, que podríem, si hi hagués voluntat i es posessin les persones al centre i no els diners, ja no tenim tota la cornucòpia de recursos naturals que teníem als anys 30 i al llarg del segle XX per seguir alimentant l'economia. Fins i tot l'Agència Internacional de l'Energia va reconèixer que l'any 2006 vam topar amb el sostre d'extracció de petroli convencional, el petroli que és fàcil d'extreure. Queda petroli, però arribarà un dia en què necessitarem més energia per extreure aquest petroli, que està tan amagat, que no l'energia que aquest petroli proporciona. Per tant, ens toca, ens agradi o no, aprendre a viure amb menys energia d'aquest tipus, aprendre a viure millor, amb menys recursos materials i sobretot aprendre a tenir una relació diferent amb la natura. Bé, gràcies i passo la paraula al doctor Boada. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, companys de la UE, que no vinc gaire sovint perquè jo estic confinat a l'Autònoma, de manera que... I les relacions no són bones ni dolentes, no hi són entre les dues universitats. Hi ha cortesia, però ens veiem poc. De fet, estic aquí, ho dic perquè si us empreniu d'haver-me convidat, aquí heu de ser a les orelles, és l'Octavi Piulats, de manera que t'ho agraeixo moltíssim de tota manera, Octavi, que m'hagis convidat i estar aquí amb vosaltres, i també molt content que hi hagi aquesta expectativa de poder parlar d'aquest tema de la natura des de perspectives diferents, des del pensament, des de la ciència, i mirarem de poder cobrir aquesta expectativa que us hagi suscitat aquesta quarta jornada. Jo la veritat és que no tenia gens previst fer una conferència, faré quatre idees força i sobretot jo diria que un dels mals, diguem-ne, si és que es pot dir, que tinc aquest to una mica d'humilia verda, els mals del moment actual, és que hi ha, fins i tot acadèmicament, hi ha unes línies verdaderistes que es creuen posseïdors de la veritat, diguem-ne, i el verdaderisme jo crec que és una de les patologies notòries del pensament i de l'acció. Modestament, jo que sempre m'he proclamat un obrer ambiental, un proletari ambiental, un pica-pedrer ambiental, segurament us decepcionaré perquè no soc un gran intel·lectual, he estat sempre a peu d'obra en el tema ambiental, agafat a la corriola, que això dels postmoderns, això de la corriola ja hauré de canviar el vocabulari perquè malament. La corriola era allò que hi havia en els pous per pujar a la Galleda, o el manobre quan havia de pujar el sac de ciment en el paleta a dalt a la Bastida. Això sí, la corriola, que ara deu ser un element tecnològic diferent. És a dir, ho dic perquè jo milito en la modèstia volgudament, perquè al llarg de la meva trajectòria, de fet és veritat que treballo arreu del món, d'aquí unes setmanes estaré treballant als Alps peruans i de Xile,
hi estaré 4 mesos, és a dir, la setmana que ve marxo, i després vaig a treballar a la Mata Baiana, a l'estat de Bahia, torno aquí uns mesos i me'n vaig a l'Antàrtida, on hi he trobat les formes més belles de natura. El wilderness de debò l'he trobat a l'Antàrtida. Allà sí que fins i tot físicament hi ha una resposta orgànica, que és una cosa que jo dic als meus companys metges, que si em volen fer servir de cobaia, que ho facin, perquè fins i tot no necessito ni ulleres. Quan arribes o sigui, és tan diàfan, és una cosa tan neta, que fins i tot físicament jo em trobo molt més valent, em trobo molt més en marxa en tot. I clar, jo no soc cap mamalló, jo no soc cap jovincell, diguem-ne, no? I a l'Antàrtida em trobo bé. Que això em continua passant en alguns paisatges. Jo no sé si us hi heu trobat. Aquesta cosa que a vegades es diu vetustament. Aquest cap de setmana hem anat a Samarruga de Baix, allà en un bosc, amb un company que té una masia, i, hòstia, guai, una passada, hòstia, hem estat bé, tu. Ens hem trobat bé. Doncs no és psicològic, almenys per mi. Et trobes, tens una resposta orgànica quan el medi no està molt alterat, perquè l'alteració tampoc no la podem detectar. Abans el Pigi em deia que l'alteració atmosfèrica és imperceptible, diguem-ne, la composició atmosfèrica i aquests, has dit, 100 milers de productes químics que hem produït industrialment, perquè a la natura n'hi ha molts més, diguem-ne. Una planta, bueno, és un tema de poc conegut, un arbre, des de que neix, un arbre nostre, fins que arribarà a la senectut, haurà produït més de 700 productes químics. Des de que naixerà fins que arribarà a la senectut haurà produït més de 700 productes químics. I la seva temperatura, la temperatura del seu cos, mai pujarà dels 25 graus. Nosaltres, i tant que en fem ja ho sintetitzem, aquella cel·lulosa, aquella lignina, aquells alcohols, aquell metanol, aquells èsters, ja ho fem, però hem de fotre 800 i 900 graus per piròlisi, hem de posar una quantitat d'energia a la síntesi, és una brutalitat, és una virgueria en termes de la química, però encara científicament, també s'ha apuntat en la presentació, científicament no ho sabem tot per fortuna. De la mateixa manera que algú se'n pot enriure del coneixement dels nostres pares fa 30 o 40 anys. Jo recordo, per exemple, els meus pares, jo vinc d'una procedència molt humil, pagesos del nord del Montseny, a la comarca de la Selva, i ni el meu pare ni la meva mare em va poder introduir en el tema de la sexualitat. Els senties parlar de sexualitat i semblava que senties parlar a un hortelà. Tot eren patates, tot eren pebrots. Fa 30 anys d'això. El coneixement científic dels vostres pares i les vostres mares era molt menor. Era això. Encara no fa pas molt, en un hospital a Sant Celoni, que és on habitualment visco, vaig trobar en un noi de Can Caseta, d'una de les darreres cases de la Vall d'Olzinelles al Montnegre, i dic, què fas aquí, Ramon? Diu, estem amoïnats, perquè tenim l'avi aquí ingressat a l'hospital, dic, què li ha passat? Diu, l'han operat dels pebrots. Dic, caram, dels pebrots? Dic, qui l'ha operat? Un cirurgià, un hortelà? O sigui, el llenguatge científic del món, diguem-ne, rural, de fa 30 anys, i el coneixement científic, doncs, oi que ens fa riure això una mica? Doncs d'aquí 30 anys es partiran de riure del nivell de coneixement nostre. Que si el Google aquí, que si l'iPod, és a dir, ens sembla que estem a punt d'agafar el cel amb les dents, doncs no. No, en absolut. Aquesta arrogància circumstancial, aquesta immodèstia del que algú ha dit, la síndrome d'autosuficiència excessiva de principis de mil·lenni, aquesta idea de que en sabem tant tecnològicament i científicament que podrem corregir-ho tot perquè som tan... Això és segurament, des del meu punt de vista, és tan perillós com el providencialisme en el pensament occidental de finals del 18. Fins abans de la revolució científica hi havia sempre la idea que podíem... És a dir, la idea d'aquest antropocentrisme cristià i també d'altres variables de pensament. El mateix marxisme també tenia el seu antropocentrisme innegable, però la idea que la Terra s'havia posat
a disposició de l'espècie humana, dels humans, amb aquest dret de cuixa, amb un dret de cuixa que teníem dret, diguem-ne, a apropiar-nos tant com volguéssim d'ells, perquè hi havia sempre quelcom sobrenatural que ho anava restaurant, que ho anava regenerant. Aquest providencialisme que el 18 va anar perdent l'entitat que havia tingut, però no l'ha perdut mai del tot, perquè encara és vigent l'antropocentrisme amb moltes variables de pensament actual, doncs ara s'ha renovellat, és a dir, un neoprovidencialisme al segle XXI, que és aquest culte i aquesta nova religió a la ciència. Abans, el Pigem, que teníem moltes ganes de conèixer, perquè és una de les persones que està fent més aportació, ell que saltava, com no, un material publicat a Nature, perquè nosaltres, els científics, se'ns mesura la nostra amplada de pit intel·lectual pel nombre de papers que publiquem. Fins i tot, si no publiquem en revistes d'impacte, no ens donen recursos. Llavors, de publicar, jo soc crític, però no me'n puc escapar. Tinc un grup de més de 20 investigadors en el meu grup de l'Autònoma i, escolta, ens en fotrem un fart de publicar. Però dubto que allò que hem estudiat, treballem molt en àrees molt concretes, temes de canvi global, ho transferim a la societat. Publicacions nostres que hem vist que han tingut un gran impacte a nivell d'impacte científic, és a dir, una revista molt ben puntuada, però que l'han llegit 7 científics del planeta. Un d'Irlanda, l'altre de Canadà, l'altre de Xile. Jo això, amb la meva procedència humil, em quedo molt intranquil si això socialitza suficientment el coneixement. I això ho citava perquè va ser portada de Science, la número 2. I veig que hi ha gent inquieta perquè deu pensar que aquest home s'enrotlla molt, no? Acabo de seguida. A Science va sortir a portada de Science perquè, clar, en la conservació i en el pensament ambiental també hi ha ideologia. Hi pot haver ideologia dretana, esquerrana, hi pot haver absència d'ideologia. Però a Science va sortir publicat un article fa escassament un any d'Aiden i un altre autor que no recordo, que deia que aquest procés immigratori dels països de Centroamèrica i del Sud d'Amèrica, aquesta migració tan costosa humanament, socialment, amb tanta gent que s'hi queda pel camí i de gent sense papers i amb molts problemes realment, jo l'he conegut, jo treballo molt a Mèxic, que això era bo, perquè d'allà on marxaven aquesta gent, fos de Colòmbia, fos de Bolívia, fos de Perú, era bo, perquè els boscos es recuperaven, perquè els paisatges es recuperaven. Jo ho deixo aquí com a pensament. Per mi això, és a dir, quan la natura és social i quan allò que ens importa més és el ceràmic cerdo i la rosàlia alpina, a mi em tremolen els mitjons. És a dir, si perdem la perspectiva humana, hi ha ideologia dretana, d'extrema dreta. Als Estats Units ja hi ha... Bueno, escolta, algú es pot solar i pot dir, escolta, jo hi estic d'acord amb això. Als Estats Units ja hi ha dos grups, dos ONGs que articulen un pensament conservacionista que és tan asocial que ja proposa a les seves militantes, a les dones, que no reprodueixin. Proposen que l'espècie humana s'ha de suïcidar. Ha de desaparèixer del planeta. Hem sigut tan dolents, tan destructors, que l'única manera de redimir aquesta agressió, l'única manera de redimir el mal que hem fet en el planeta és que desapareguem. Tela. Perquè això és pitjor que el nazisme. No es pot plantejar cap formulació, per mi, que faci una aproximació al nazisme com una variable social de no sé què, una monstruositat, perquè plantejaven això, la supremacia d'una raça. Però és que aquesta formulació abomina l'espècie humana, és a dir, tant li fot que siguin rossos com que siguin morenos, és a dir, que siguin petits com que siguin grans, és a dir, hem de marxar. Per tant, atenció, ho deixo damunt de la taula, evidentment no puc despatxar-ho en 5 minuts, un tema tan profund, però vull dir que hi ha ideologia. Això d'Stavrakakis ha sigut molt interessant, les aportacions, i d'altres autors.
Jo diria que el concepte de natura ha canviat molt, és molt dinàmic, és enormement dinàmic. És un concepte en evolució constant. El que sí que hi ha un cert consens en alguns col·lectius científics és que el que s'ha produït és una acceleració dels processos en relació a la pressió humana, com que som tants, heu de pensar que ho sabeu, som 7.000 milions, i tot just l'any 50 érem 2.500. És a dir, l'increment poblacional és tan gran, però no és un valor numèric. En aquests moments aquí, a l'àrea metropolitana, estem consumint diàriament, a tota l'àrea metropolitana, 30.000 quilocalories per càpita diàriament. 4.000 en endoconsum i unes 26.000 en exoconsum, en mobilitat, en viatges, en equipaments, en serveis, en terciari, és una barbaritat. Això fa inviable qualsevol dels plantejaments de solidaritat i d'equitat del qual ens omplim la boca al primer món. Penseu que aquesta equitat que invoquem profilàcticament nosaltres, si demà es fes efectiva, i tot aquest 80% del planeta que viu del 20% dels recursos tingués el nombre, ja no de cotxes, sinó de samarretes que tenim nosaltres, a la nostra àrea metropolitana, necessitaríem 2 planetes Terra més. Això jo ho he discutit amb Molina, amb el Nobel mexicà. 2 planetes Terra. Per tant, l'equitat, per primera vegada en la història de la humanitat, no és possible, a no ser, en efecte, que canviem, que subvertim literalment el model. No em digueu com, però hem de subvertir. No es pot aprofitar pràcticament res del nostre model. Hem de subvertir, parlem de la sostenibilitat, però la sostenibilitat, que era un mot que fins l'any 87 era un mot estrictament utilitzat per la indústria cotillaire, però a partir del 87 la Brundtland el posa dalt de tot i ara tot ha de ser sostenible, però té avui, a dia d'avui, té 120 definicions a la Biblioteca del Congrés dels Estats Units, hi ha 120 definicions de sostenibilitat. Què us recorda això? Babelisme no lingüístic, conceptual. Hegel havia advertit que la societat moderna, davant d'un problema diàfanament diagnosticat, un dels problemes més notoris era justament aquesta diàspora neutralitzant del babelisme. I en aquests moments tot és sostenible, és a dir, fins i tot té un efecte cosmètic, balsàmic, capitalisme sostenible, urbanisme sostenible, el que vulgueu. És a dir, aquest terme és un terme realment abusat completament. Jo ho apunto. Potser citar-vos que per mi la gènesi, és a dir, dir-vos que el concepte de natura varia molt, alguna dada us he portat, no ho confongueu, algú dirà que aquest home és un promotor de llibres, efectivament, no és cap mèrit meu, però tinc una 60ena de llibres publicats i soc Premi Mundial de Medi Ambient, que això no ho ha dit el presentador, i no ho dic mai. I el primer atac de narcisisme del Martí Boada. Però si hagués sigut Premi Mundial de tenis, mare de Déu, o un Òscar, mare de Déu. Això ho veig a la universitat, hi ha companys que em diuen aquesta nit em quedo a veure els Òscars, i l'endemà els trobo mig adormits, tot aquell professor de física, i vaig quedar fins a les 4, i dic, i què? Diu, sí, li han donat a aquesta noia de Can Creus, el Penélope Cruz, no sé què, però què ha dit? Un físic quàntic, què ha dit? Ha dit, com es diu? Pedrito, i mamà. La societat que té algunes coses que ens podem preguntar. Jo cada dia a les 7 del matí no estic d'acord que em diguin el nombre de rebots dels marevedics de Boston. A les 7 del matí em diuen els rebots del Kobe Bryant a mi. I els científics no ho dic com un acte. Vaig rebre de Nelson Mandela, primer català que rep el Premi Mundial de Medi Ambient. Doncs us ho dic perquè, no per res, però si fos motociclisme, si fos en qualsevol en cinema o en un club de rock, si fos el líder dels Pets o no sé què, esclar, però doncs us ho dic, no ho entengueu com un acte de descontrol en aquest sentit, però per exemple nosaltres hem treballat el sistema urbà perquè ens sembla que nosaltres estem en el biocentrisme, nosaltres no som una espècie diferenciada, no estem fora del sistema, estem en el biocentrisme, no l'antropocentrisme. Un repte és la ciutat, és a dir, sí que anirem migrant selectivament
a fer agricultura ecològica a Samarruga de Baix o a Hostalets de Riu de Villes. Sí que ho anem fent, això. Ho anem fent, a Romaní. Però no podem aspirar que els 7 milions perquè, és a dir, no podem formular sincerament la sobirania alimentària. Necessitaríem 6 vegades el territori de Catalunya. Per tant, un repte és la ciutat. Hem d'agriculturitzar la ciutat, hem de fer un repte tan gran, hem de reduir els models de consum actuals i la sostenibilitat, i acabo aquí, ara sí que us ho dic, l'hem de guanyar a la ciutat. Un dels llocs que he treballat més és a Chiapas, i una vegada els dos líders joves dels lacandons, els lacandons de Chiapas, aquella ètnia sensacional, que en aquests moments també, deixeu-m'ho dir, vicedegà, deixeu-m'ho dir, una família lacandona està composada per un mascle, una femella, i normalment tenen un fill. Mascle adult, femella adulta i un fill, i un antropòleg. Ja tenen un antropòleg fixe, a dins de la barraca, a la cabana, americà, canadenc, que miren la quantitat de rotets que fan al dia, un paternalisme occidental tremendo. I recordo en un seminari els dos líders joves d'aquí, la Canjá, que nosaltres parlàvem de la bondat del compostatge, que era tan important que aprenguessin a recuperar les plantes tèxtils per tornar-se a fer les espardenyes tèxtils, les bonyigues de vaca del bestiar, les virtuts per fer les parets i per fer els sostres de les cabanes. I de cop diuen, ens diuen, jo era el cap de colla del meu grup, diu, no, bonyigues de vaca para Barcelona y para Oslo, para vosotros. Nosotros queremos unas tenis, unas Nike, como vosotros. I les espardenyetes de cànem us les foteu vosaltres. Diu, però argumentat això, perquè diu, nosaltres volem imitar-vos a vosaltres. El nostre model sou vosaltres. I per tant heu de començar a vosaltres. Heu de començar a vosaltres. Clar, nosaltres des d'aquí, qui no ha subscrit un manifest perquè ells es mantinguin amb aquella cultura taparràbica, que no toquin un arbre, quan aquí tenim eixos transversals i ens ho carreguem tot cada dia i no hi ha ningú que mobilitzar. Ara, signar un manifest perquè ells es mantinguin taparràbicament, perquè hi ha una població de no sé què allà, escolta, tant com vulguis. Però també això per mi és una anomalia considerable. No és un localisme dir que el compromís real, sincer, passa per l'acció local, sens dubte. L'universalisme, per mi, i aquí, ja només l'anuncio, molt important el rol d'aquest, aquest va ser un dels grans pares de la teoria de la sostenibilitat, inspirat en Karlovich i sobretot concretat amb la seva bona relació amb Humboldt, molt important, les seves, i amb Cotta, també un enginyer molt proper amb ell, i ho deixem, perdoneu que potser ho he dit d'una manera, diguem-ne, potser massa de cop, potser pedagògicament poc digestiva, però de moment ho deixem aquí sobre la taula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Martí. És tot un privilegi tenir un Premi Mundial de Medi Ambient. Perdona que no ho he esmentat, només he dit que no calia presentació. I un Premi Mundial de Medi Ambient que és capaç de parlar amb aquest vocabulari tan creatiu, amb aquesta frescor i amb aquest humor. Passem la paraula al doctor Piolats.